Vinga, Albert, ara sí, a la cinquena va la vençuda. Sí? Ara sí. T'escoltem? Sí? Sí, ara sí. Perfecte, doncs bon dia. Bon dia. Disculpeu aquest imprevist tècnic que abans de començar. Com esteu, Lluís, Albert? Molt bé. Perfectes. Sí? Perfectes, amb ganes de Contents fer coses. de començar també aquesta nou curs i nous projectes que també porta l'Ateneu, entre altres el que parlarem avui, que és aquesta segona edició de la Virse, edició tardor, amb ganes, imagino. No sé per on començar. Comencem potser parlant una mica d'aquest origen de la Virse per aquells que potser encara no l'ubiquin, no? Dins del panorama cultural i musical de Sant Just, i parlem una mica d'on va sorgir aquest cicle de concerts amb veus sobretot femenines. Sí. Doncs nosaltres, amb Activitats.cat, que és un portal cultural, no?, que volem englobar tot el sector dels espectacles i esdeveniments a Catalunya, vam proposar a l'Ateneu de Sant Just. A nivell personal ja havíem tingut algunes col·laboracions amb algunes actuacions i vam pensar que seria bo portar a Sant Just cantants que fossin de renom, no?, i que en aquest moment estiguessin situades en el panorama musical català i que siguessin potents. I vam pensar, Sant Just, podem portar aquestes artistes, no? I vam posar en contacte amb l'Albert i els hi va semblar un bon projecte i ja vam començar amb el primer de la primavera, no? Sí. Això a nosaltres, quan ens ho va proposar, doncs ens va faltar temps per dir que sí, perquè realment la voluntat de l'Ateneu és que hi hagi una activitat cultural del màxim nivell possible. Per això intentem el que fem, ja siguin els documentals o el d'allò, que siguin sempre de qualitat. I el que teníem nosaltres més difícil de portar aquestes persones, perquè no hi tenim entrada, però de la mà d'Activitats.cat ha estat molt fàcil i realment vam quedar molt satisfets de la primera tongada, la de la primavera. Ha estat un bon binomi, doncs. Sí, per l'Ateneu sí. Estem contents, Sí. La primera edició va ser la primavera, venien 3 veus femenines i ara tornen a venir altres 3, entre altres la Su, que potser podríem dir que és del panorama musical català de les més conegudes, també, arrel de diversos concerts que ha ofert no tant potser a públic de poble, sinó també televisats, no? Per això també a diferents programes de televisió, entre d'altres. També tenim l'Alba Armengou i la Gemma Humet. Tots es podran veure a l'Ateneu a les 7 del vespre en diferents dies, des de principis d'octubre, des del dia 2, no?, fins al 6 de novembre. Les entrades es poden comprar a través de la plataforma Entràpolis. La gestió entenc que la fa la mateixa Entràpolis, és a dir, la metodologia de la compra de les entrades em refereixo, i els preus són força competents. Els preus intentem que sigui preus que la gent de Sant Just pugui sentir-se atreta per l'espectacle. Pensem que estic segur que molta gent de Sant Just haurà anat a veure aquestes figures que hem portat aquí o que ara portarem i han pagat preus molt més alts a fora, i en canvi que a vegades costa molt a la gent de Sant Just per fer coses aquí al propi poble, no? I per això els preus intenten ser molt ajustats, o sigui, és un risc que correm, un risc alt, perquè com no omplim, doncs no ens sortiran els números, però creiem que val la pena jugar-se-la per un projecte d'aquesta qualitat. I en la primera edició, la primavera, el que sí que es feia també era com una entrevista prèvia, no?, a les cantants en el mateix escenari, amb una periodista, per conèixer una mica aquesta cantant. No sé si en aquesta edició de tardor també ho podrem conèixer, les persones que vagin al concert tenen aquest doble premi. Mantenim aquest format. Creiem que ens dona més proximitat, t'apropa més també l'artista i crec que hi ha molt del públic que ve a veure aquest artista. Potser sí que n'hi ha fans, per tant ja ho deuen de saber tot, però jo crec que la majoria no ho saben. Per tant, fem una aproximació a l'artista i són 10 minuts, és una cosa bastant curta, però crec que dona un bon peu al concert després. Sí, a més es fa al davant de tot de la platea, no es fa a l'escenari, amb la qual dona una sensació de proximitat amb la persona amb la que s'està parlant, que les sensacions que vam tenir amb la primera tongada de la Virse van ser molt bones. La gent, aquests 10 minutets de presentació íntima de la persona els hi va agradar molt.
Per complementar una mica el que deia abans l'Albert amb el tema de les cantants, és veritat que són cantants de renom, per tant tenen un caixet important. La primera part ens vam trobar amb el tema del confinament, que clar, anàvem molt limitat amb el tema de l'aforament que tenien a la sala, no? Llavors sí que juguem una miqueta al risc, no és una activitat que estigui pensada per fer diners, per guanyar diners, sinó per apropar el poble de Sant Just a aquestes artistes. I aleshores confiem perquè la primera part, el primer cicle de primavera, va funcionar molt bé, vam poder pagar totes les despeses i volem que hi hagi una altra edició a la primavera, per tant confiem que el públic de Sant Just respongui. O sigui, esteu preparant gairebé aquestes 2 edicions a l'any, almenys, no? Aquest any primavera i tardor, i ja gairebé pensant en la propera primavera del 2022. Això, després de cada un cicle, doncs fem la Hem valoració. de tornar a seure i veure la resposta. Per nosaltres és fonamental la resposta que doni la gent de Sant Just. Fer una mica de sondeig posterior a aquest cicle, és a dir, a la primavera heu tenir una mica el feedback, no?, d'aquestes persones assistents. Sí, vam fer una enquesta i va resultar molt positiva. I després també els hi comentàvem a veure quins artistes o quines artistes volien portar en el cicle. I, per exemple, la Su va ser un dels noms que també va sortir aquí. És a dir, esteu complint desitjos dels assistents? Una miqueta amb aquestes artistes, en el meu cas és perquè ja les conec o les he tractat o les he vist i he gaudit de la seva música. En el cas de la Su hi havia una opció de portar-la per la festa major i hi havia sobre la taula diferents artistes i grups i al final, a través del consell que es va fer, no?, de festa major, doncs es van escollir uns altres grups i aleshores vaig dir, doncs potser és un bon moment també per portar-la, perquè és que jo crec que, és de les cantants més escoltades en aquests moments, no? A més també té com molta presència a les xarxes, moltíssima, és una noia que si la seguiu és molt propera, no?, amb els vídeos que fa o amb els directes que fa i crec que pot tenir molt èxit. Si voleu, parlem una mica també d'aquestes cantants, començant, per exemple, per la Gemma Humet, que és la primera que oferirà el concert el 2 d'octubre. Una de les definicions és que és una de les veus amb més llum i personalitat del panorama musical català. Sí. Jo hi tinc molt bona relació amb el seu germà, amb el Jordi Humet, que a més ha vingut un parell de vegades aquí a tocar. I és una noia que barreja molt també la seva música, molt personal, amb tema de sintetitzadors, i que li dona un perfil d'aire mediterrani molt net. O sigui que és una cantant excepcional. Escoltem ara algun dels últims temes que ha tret. Podries, crec que és un dels últims àlbums o temes que ha tret la Gemma Humet. Seguim amb aquest programa de la Virse edició tardor amb l'Alba Armengou, que serà el dissabte 23 d'octubre. Ella no només canta, sinó que és trompetista i saxofonista. Sí. Jo m'enamoro de tant en tant artísticament de cantants. En la primera edició va ser de la Clàudia Cabero, que crec que va ser com la sorpresa, perquè tant la Núria Graham com la Judith Nederman ja són molt conegudes i vaig explicar en el seu moment que vaig anar a fer-los un reportatge de fotografies i vaig dir, ostres, és que visualitzava els socis, el públic de l'Ateneu i vaig pensar, és que segur que funcionarà. I l'Alba, jo l'havia vist moltes vegades perquè havia anat a veure concerts al Jamboree de la Jazz Band de Sant Andreu, que és tot l'entorn de la Rita Pagès, de l'Èlia Bastida, de l'Andrea Motis, de la Carla Motis, i és que és una noia tan dolça que des del primer concert que la vaig veure, ja feia 2 anys que havíem intentat, a través del Joan Chamorro també, intentar portar-la a Sant Just, però no coincidíem mai amb dates. I aquest cop, i aquesta vegada, ella ve amb un format de banda, de quartet, i vam poder tancar data, perquè ho vam fer amb bastant temps. Amb molta antelació. Que vaig pressionar una miqueta a l'Ateneu. Amb molta antelació. Perquè sí que passa, perquè com vas seguint les seves xarxes, veus la quantitat de concerts que fan i això ben bé, si no et mous 4, 5 o 6 mesos abans... Clar, m'ha de preguntar quina antelació és això, gairebé mig any. Sí. Això jo recordo que vam dir, ja parlarem de la Virse de tardor, ja en parlarem, i no sé si era el maig o quan era, i de cop i volta ja ens envia el cartell. No el programa, el cartell amb dates. Ja estava tancat. Confirmeu si les dates van bé. Nosaltres, segurament, per fer aquestes coses, òbviament, es requereix avançar-se amb el temps,
Nosaltres moltes vegades doncs hem d'anar massa amb el dia a dia i no tenim aquesta capacitat, però bueno, gràcies a activitats.cat doncs, hi ha aquesta possibilitat de que algú pensi que les coses s'han de fer en temps i bé, un cop ja reservada les sales i posat en el programa, doncs ja no va haver-hi cap problema, lògicament. Sí, bé, també a l'Ateneu, en parlarem quan acabem de repassar aquestes 3 cantants, a l'Ateneu també tenim un programa força ple, Albert. Sí, ens també. costa i a més el programa com a tal de coses de cara al públic no ens afecta, el tenim molt ben planificat i a vegades també en aquest moment encara de les últimes, esperem que les últimes d'això de la pandèmia, de les últimes fuetades, doncs ens obliga que activitats internes les hem de concentrar i és on tenim en aquest moment més problema, més amb les activitats internes que no passa amb les externes. Però tenim un bon programa, si vols, en parlem. I tant. Tenim un documental d'en Més també que es projecta pròximament. I acabem, com dèiem, amb la SU, que oferirà el concert també a les 7 del vespre, el dissabte 6 de novembre, entre altres, Premi Enderrock a millor artista revelació. Entre molts altres. Distincions i etcètera. Poques coses a dir. Estava demanada també, no? Dèieu que el feedback de la Virse Primavera, no? Una mica l'havien demanada. Sí. Poques coses a dir de la Su, sí, és que crec que és la cantant que ha fet més bolos tant el 2020 com el 2021. Ara està presentant un nou disc que es diu Ventura. I no puc dir-te gaires coses Presenta més. sola, no? Gairebé, escoltant un tema seu. Imagino que també en aquest concert farà una mica elogi a aquests grans temes que tothom ha conegut, com Eres un temazo, o d'altres, no?, que també s'han fet famosos a través de diversos canals de televisió, com la televisió catalana, no?, que n'ha fet força ressò, també en programes, com deia, televisius. Tornant una mica a l'Ateneu, Albert, no sé si volíeu afegir també algun altre punt de la Virse, d'aquesta edició, o fer aquesta crida final per si hi ha algú que encara s'ho estava pensant, doncs no, que no es quedi sense entrada. Que entrin a Entràpolis i que comprin entrades, que jo estic segur que en gaudiran. I si en un moment determinat no entren a Entràpolis, poden entrar a la web de l'Ateneu, www.ateneudesvern.cat, anar a la pàgina que posa entrades i d'allà s'enllaça directament amb les entrades de cadascuna dels 3 concerts que tenim previstos. No té pèrdua, doncs. Des de radiodesvern.com també la notícia té els enllaços, per tant, no hi ha excusa per quedar-se sense entrada. Dèiem, Albert, que teniu un programa realment ple. De fet, avui ens en fèiem ressò d'aquest documental del Mes que projecteu precisament, a mans d'una directora egípcia. Nosaltres, el que deia abans, és que intentem fer coses que tinguin un cert nivell de qualitat. El documental del Mes gairebé va néixer a Sant Just. El Joan González bàsicament és d'aquí i l'Ateneu des del bon començament s'hi va aplicar. Estem passant documentals, jo crec, que d'un nivell molt alt, premiats, molt premiats. Moltes vegades després els veiem, alguns d'ells que passen per TV3 o per alguns altres canals. Filmin o altres plataformes. Exactament. I, per tant, aquest nivell del documental del Mes ens interessa molt mantenir-lo. Després, des de fa ja 3 temporades o 4, estem també passant les pel·lícules del cicle Gaudí, això de l'Acadèmia Catalana de Cinema. Són pel·lícules normalment molt noves, a vegades fetes el mateix any, com a molt l'any anterior, i que també té un cert nivell. I el reste d'activitats que es fa, el jazz, jo crec que portem persones també que tenen un senyor nivell, que ens sorprèn. Amb el jazz estem a vegades molt sorpresos de que es venen aquestes persones i ve poca gent, i en canvi parles amb veïns de Sant Just i s'omplen la boca. No tothom, lògicament, perquè és un tipus de música que agrada a unes persones i a unes altres no, però a vegades no aconseguim acabar de tenir un nivell de gent que digui... Quin deu ser potser no problema, sinó el fet que faci que no hi hagi tanta assistència? Jo suposo que el problema que tenim a Sant Just és que tenim Barcelona al costat. Que és més fàcil creuar Diagonal i anar cap allà? I la gran avantatge també, vull dir que dius, és que jo vull anar al teatre, agafes qualsevol transport públic i en una hora tens qualsevol espectacle de Barcelona. Llavors aquestes coses quan les fem aquí, a no ser que cridin molt l'atenció perquè són la gent que actuï sigui d'aquí de Sant Just, etc., que llavors té una mica més d'efecte crida,
A vegades costa. I nosaltres, em sembla que a l'Ateneu tenim bàsicament, així mirat per sobre, que no hi ha cap activitat, cap ni una, que per ella mateixa s'autofinanci. O sigui, ara hi ha subvencions i tirem a mà de les subvencions i d'això, però bueno, és el que fem. Després tenim el programa amb l'Orquestra Barroca de Barcelona. Pensem que l'Orquestra Barroca, ara estem parlant de música clàssica, però se'n van a fer una gira per França i 3 mesos abans tenen totes les entrades venudes. Aquí actuen al Palau de la Música i com a mínim el Gallinet costa 50 euros. Venen aquí i cobrem 10 euros pel mateix concert, exactament pel mateix concert que fan al Palau de la Música. Falta potser difusió o que corri més la veu? No ho sé, perquè difusió quan la gent vol se n'entera de les coses. És un tema que nosaltres a vegades ens hem plantejat què passa. A vegades hi ha de cop i volta un documental que li hem fet la mateixa publicitat que tots i que de cop i volta t'apareix gent que potser no és ni de Sant Just i que arriba. S'han enterat, s'han assabentat. I en canvi a vegades dius, això és aquí tindrem gent i ens costa a vegades arribar a saber el perquè d'aquest comportament erràtic, una mica erràtic de la gent. Perquè amb la Virse més o menys també ha passat similar, que també han aparegut persones que no són de Sant Just i també se n'han assabentat en l'edició de primavera. Sí, en la primavera va venir molta gent que no era de Sant Just també. I de quina manera s'havia informat? Per les xarxes socials. En el meu cas jo soc bastant capgros, no? I també jo els hi dic sempre a l'Ateneu que a nivell personal, perquè crec molt amb els centres culturals, amb l'Ateneu, i també vull aprofitar les persones que ens escoltin que es facin socis o sòcies de l'Ateneu, perquè aquests centres que són centenaris i porten tants anys, no? Sent l'eix cultural d'una població, necessiten suport, no? Perquè hi ha moltes coses de manteniment que necessiten tenir el suport, i a més hi ha descomptes, en totes les activitats que es fan hi ha descomptes pels socis també. I el cicle d'On Air Jazz, per exemple, ostres, porten figures tan potents, no? Que jo penso, ostres, hauria d'estar realment la sala plena per veure aquest concert. I a l'Albert i a la Junta ja els hi comento que jo em poso a la seva disposició, perquè jo amb la Virce soc, ja et dic, molt cabezón, i marco la meva estructura de comunicació, no? I probablement hi ha gent a Sant Just que veu les cartelleres amb aquests macrocartells que poso, no? Però perquè l'important d'una activitat sigui organitzada des d'on sigui organitzada, des de l'Ajuntament, des de l'Ateneu, l'important és que la gent pugui saber que es fa aquella activitat. Després ja decidirà si li interessa o no li interessa, no? Però que trobis persones de dir, es fa això, s'ha fet això, Doncs intentar arribar al màxim possible a la població, en tot cas ja decidiran si els interessa o no els interessa, Però crec que en el cicle tant de clàssiques, que són genials els concerts, els de música barroca, el On Air Jazz, és que estic convençut de que les persones que venen en gaudeixen moltíssim, i jo crec que es podria omplir la... I amb els de clàssica també tenim pianistes com que viuen de la música, viuen potser a Londres i d'això, i que venen expressament un cap de setmana i actuen aquí aquell cap de setmana que han vingut a Barcelona a fer 2 concerts, i potser un dels concerts és en altres llocs de determinada Palau o és igual, o qualsevol dels escenaris tradicionals de música. I això ens passa també que volíem canviar un concert que fem el mes de novembre i havíem de canviar de data i ens ha estat impossible. Al final, en lloc d'aquell de música de cicle clàssica, en lloc de ser el diumenge a la tarda, serà el divendres al vespre. Per què? Doncs perquè a la tarda aquella no podia ser, i aquest grup ve d'Amsterdam, és un grup d'aquí, però que viuen de la música a Amsterdam, i clar, venen aquí i has d'ajustar aquella data. Però estem parlant sempre d'un nivell alt, i això és el que a vegades ens dol quan no veiem una sala plena. No perquè, clar, si sapiguéssim complir amb la sala és que fins i tot podríem baixar els preus, perquè clar, la finalitat de l'Ateneu és fer cultura, no és fer diners. Vull dir, si tenim unes subvencions que amb els preus que tenim ara i amb les subvencions que tenim, doncs podem anar fent el que fem. Clar, si vingués molta més gent,
podíem fer les coses inclús baixant preus, perquè, repeteixo, la nostra finalitat no és guanyar diners, és invertir en cultura. I més ara també arran de la pandèmia, que s'ha parlat i defensat tant la cultura, com la cultura segura, com per donar un espai, per respectar-la, i que inclús fos un bé de primera necessitat, gairebé, no? I tot i buscar-ho, no? Sembla potser encara no acaba d'omplir aquest públic, almenys en aquest cas, a l'Ateneu. No, ja dic que jo ho trobo, perquè, clar, a vegades tens Barcelona i vols veure una obra de teatre, dius, vas a Barcelona i tens, o qui diu a Barcelona, vas a Sant Feliu o a Cornellà i tens uns cinemes i tens uns llocs fixes, i aquí hi ha l'Ateneu i hi ha 4 activitats que es fan a Sant Just, però ja has de saber-les, i moltes vegades la comoditat, perquè és que ja he quedat amb uns amics i anem a veure tal lloc. Vull dir, és impossible lluitar contra... Ara, tot i així, clar, com més publicitat fem i la fem millor, podem arribar a més gent. I lluito una miqueta també amb la meva bona relació que tinc amb l'Ajuntament, amb l'Ateneu, amb altres associacions, és que en algun moment hauríem de veure una taula on poguéssim posar totes les propostes que s'està fent a nivell cultural i fer un plantejament de dir, el 2022, quines activitats, no? I potenciar-les totes al mateix temps. Penso que, com diguem, el meu marc general és sempre la cultura, per tant, vingui des de l'Ateneu o vingui des de l'Ajuntament o des de les associacions, però que s'hauria de fer comunicar-ho bé a la població, que existeix tot això, no? O si tornen a reeditar la Vall, no? El Festival de la Vall, doncs que es posi tot sobre una taula, es miri, i potser també mirar recursos, a veure si poden entrar mecenes, no? Que ens puguin donar una miqueta d'ajuda a tot el sector cultural, no? Totes les persones, associacions que organitzen activitats. I tant, una espècie de Verkami, no? Es pogués arribar a fer un Verkami. Podria ser tipus un Verkami, però... Fa temps que preparo un projecte de mecenes, perquè hi ha molta indústria, hi ha molt comerç aquí, i crec que potser es podrien arribar a aliances, no? Potser no econòmic, però potser sí que en materials, no? I tot això seria tot un benefici per nosaltres. Hi ha unes obres, Albert, que teniu a tocar gairebé, que és a la sala municipal de l'Ateneu. No sé si us afecten d'alguna manera, vosaltres. Ens afecten del tot. Totalment. Precisament aquesta setmana que ve, no sé si és aquesta setmana o la que ve, he de mirar l'agenda, tenim reunió també amb l'Ajuntament. Si és unes obres que ens afectaran absolutament, perquè tota l'operativa bàsica s'haurà de fer. Primer ens afecta perquè si hi ha gent a vegades que feia coses a la sala gran i que ara és possible que ens demanin el cinquantenari, tot i que la tenim sobrecarregada, però haurem de veure què fem en aquests casos. I segona, que clar, quan comenci l'obra, una part de la sala, nosaltres tenim una part on tenim les oficines de la Vall de Bes, l'aula, tot això està sobre l'entrada mateix de la sala gran. Això vol dir que l'afectació a l'edifici també... S'hauran de reubicar d'alguna manera? En principi no està previst. No està previst que afecti en el sentit que calgui la part de dalt està acabada, és nova, es van fer les obres, però lògicament si a sota s'ha de fer obres afectarà amb sorolls el que sigui. Afectarà el pati del Roure molt, perquè l'entrada de material s'haurà de fer per allà. Això vol dir que hem de parlar per veure com ho fem, perquè nosaltres tenim un llogater que té llogat al pati del Roure, que és el restaurant, i que, lògicament, si l'estiu que ve no pogués obrir allà, haurem de fer algun tipus de compensació, no? I llavors, són coses que hem d'anar parlant abans de que es tiri endavant. Després passa que un cop estigui la sala gran acabada, cal que hi hagi una programació, allò que deia abans. El que no pot ser és que hi hagin 2 programacions diferents i que no ens posem d'acord i que ens contraprogramem en coses de certa... Imaginem que fan teatre a l'Ajuntament i també en fem nosaltres, i no ens posem d'acord i al mateix dia, a la mateixa hora o amb mitja hora de diferència hi ha 2 coses. Ha d'anar coorganitzat. Si tinguéssim tanta gent que es fan 4 sessions d'una obra i 4 de l'altra, és igual. Però aquí amb el que fem, que normalment quan fas un espectacle és una única sessió,
per regla general, clar, no seria bo que coincidíssim. Hem de ser capaços de posar-nos d'acord, ser més flexibles a l'hora de programar, tenint en compte la programació que fan el resto d'entitats o l'Ajuntament en aquest cas. Perquè fins ara la gestió de la sala municipal, de quina manera us organitzàveu paral·lelament per no solapar-vos o per no coincidir o per no menjar-vos programa un de l'altre? De fet, no hi havia pràcticament, no hi havia cap mena de contacte amb aquest explícit. L'Ajuntament tenia llogada la sala mentre era nostra, ens informava, farem tal cosa, tal altra, però sense a títol d'informatiu, i a més, les coses que es feien majoritàriament eren activitats, potser d'escoles, de centres d'aquí, que de fet no tenien una transcendència. A vegades sí que hi havia alguna altra obra, la programaven i, grans contraprogramacions no les havíem tingut, però podia haver hagut alguna cosa. El problema d'això és que quan la sala estigui acabada, és una sala que, si es fa aquesta obra que tindrà un cost de les arques municipals, vol dir que se li ha de donar un rendiment a la sala, un rendiment cultural. Per tant, vol dir que s'haurà de fer algun tipus de programació, i és aquí on entrem en dir, d'acord, em sembla perfecte que hi hagi un nucli cultural, la sala de l'Ateneu, però posem-nos d'acord a l'hora de programar. Fins ara no havia estat realment problema, ja dic, perquè el tipus de programació de la sala no era llevat d'alguna cosa excepcional. Normalment eren activitats molt internes al poble. S'haurà de veure la programació un cop la sala estigui renovada, reformada, que segurament la ubicació de diferents actes culturals i artístics serà potser un altre aire i s'omplirà més el programa. Suposo que també seguiran havent-hi festivals d'escoles o el que sigui, que en aquest cas és una cosa interna i per tant no ens afecta, però quan hi hagi una programació d'activitats de cara al públic, tipus musicals, tipus concerts, tipus teatre o d'això, és lògic que ens posem d'acord per no fer-nos mal els uns als altres, precisament. I tant. S'ha de treballar colze a colze, no? Exactament. Més aviat. Exactament. Albert Macià, president de l'Ateneu, i Lluís Tarrés, al capdavant d'aquesta plataforma de promoció de la cultura catalana, activitats.cat. Parlàvem de la Virse, d'aquest cicle de concerts de tardor, i fem un petit recordatori abans de marxar. Dissabte 2 d'octubre, concert amb Gemma Humet, 23 d'octubre amb Alba Armengou, i per acabar la cirereta del pastís, la Su, el 6 de novembre, entrades ja a Antràpolis, que corrin. Que seguim escoltant la Virse i que seguiu també fent ampliant bàsicament la programació també a l'Ateneu. Gràcies per ser aquí amb nosaltres. Molt bé, gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Dança você na dança da solidão.